La primera diada del patrimoni postpandèmica dels Minyons s'ha celebrat aquest dissabte a la tarda a les esglésies de Sant Pere. Una diada que ha engegat amb el tradicional pilar caminant que ha creuat el pont fins a arribar a la plaça Rector Homs. Un cop descarregat el pilar, tant castellers com públic han entrat al conjunt monumental on ha començat l'actuació amb tres pilars de quatre. Una diada marcada també per la calor en la que les colles dels moixiganguers d'Igualada i els castellers de Sabadell han acompanyat els malves a la plaça per commemorar el Dia del Patrimoni. Home, la veritat és que això d'ajuntar, no?, el patrimoni, no?, tant de la ciutat com castellers, patrimoni de la humanitat, està molt bé, i poder-ho fer acompanyat de grans castells, de fer estrenes. Avui fem el primer 2 de 7 descarregat de la temporada, el 7 d'avui també, acompanyat d'aquests castells que anem rotant. La veritat és que ja anem encarats de cara a Festa Major per principis de juliol, i la veritat, molt contents i esperançats amb el que ens queda temporada. La colla local ha carregat i descarregat tot el que s'ha proposat. A primera ronda han descarregat el 2 de 7, castell que van deixar carregat a Ullastrell el mes de març, la única vegada que l'han portat a plaça. A continuació han afrontat la segona novetat del dia, el 7 de 8, per tancar les rondes dels castells amb el 4 de 8. La propera actuació dels Minyons serà diumenge vinent a la plaça de Sant Jaume de Barcelona amb motiu de l'aniversari dels castellers de Barcelona.